colla de babaus, sempre somiant en l'ideal, en un món on no hi hagués esclaus, ni patrons, ni reines, ni tirans. L'anarquia ens alliberarà, deien amb un llibre en una mà i una pistola de tant en tant defensar el dret de no ser explotats. Chapero, Pestañas, el Modo Lorenzo, Juan i el Sucre a qui van matar. Una mà traïdora va disparar l'arma, però la seva veu no va callar. García Olivera, els Los Solidarios, o Durruti a qui també van matar. Mitja Barcelona va sortir a plorar-lo mentre reien tant roses com blancs. Eren una colla de babaus que no creien en l'autoritat de polítics ni de capellans. L'utopia és ara i no demà. Volien ser lliures de l'estat, s'educaven en els ateneus i creien molt més en la bondat que en les lleis fetes per servir a rics i terratinents. Chapero, Pestañas, el Modo Lorenzo, Juana del Sucre a qui van matar. Una mà traïdora va disparar l'arma, però la seva veu no va callar. García Olivera, els Los Solidarios, o Durruti a qui també van matar. Mitja Barcelona va sortir a plorar-lo mentre reien tant rossos com blaus.